Malgrat el sol que es pon tossut, malgrat sentir que avui em trobo més perdut, malgrat les misèries d'un món vençut, la indiferència em deixa ben confús. I és que tot passa tan ràpid, a poc. Vivim al límit però vivim amb tot el cor, malgrat tots els somnis que es tornen fum, malgrat no despertar-me sempre amb tu. Però el camí que ens ha ensenyat a caminar l'hem escrit a cada pas i sense remei tornem a recordar que hem passat mitja vida creuant tempestes i estem més xops però estem més vius creuant Bé, bona tarda, bona nit a totes i a tots i gràcies per estar en aquest acte telemàtic enmarcat dins de les jornades de país, les primeres jornades de país que fem a Tivenys i que avui en aquesta xerrada, en aquesta conversa, ja tanquem aquestes primeres jornades que bé, que esperem que haguéssiu pogut disfrutar i que treballarem per a que l'any que ve encara siguin més completes. En primer lloc, saludar els dos protagonistes de la conversa d'avui, el Jordi, director del Consorci de Normalització Lingüística, Jordi Duran. Moltes gràcies, Jordi, per estar aquí i agarrar el nostre repte. I també a la Rosana Fazzini, a la companya Rosana, tècnica de planificació lingüística de la Direcció General, regidora també de l'Ajuntament de Campredó i companya activista també en altres lluites compartides de país, sobretot. Agrair també, ara que tinc l'ocasió de fer-ho, als companys i companyes d'Òmnium, que esta setmana també ens han vist a Tivenys portant la flama i que també han fet possible aquestes jornades de país, aquestes xerrades i aquests actes entre telemàtics i presencials que han viscut al poble. I sense més, jo us deixaria a vosaltres, que sou els protagonistes d'avui, per a que ens féssiu pinzellades de la salut del català a les Terres de l'Ebre i al conjunt del país, de què podem fer per millorar i saber on estem i saber cap a on hem d'anar i esperar que poguéssiu gaudir d'esta conversa i que vosaltres també la gaudiguéssiu en nosaltres. Per tant, endavant Rosana i Jordi, quan volguéssiu i que vagi molt bé. Bé, bona vesprada a tots i a totes. Gràcies, Eladi. Jo, primer de tot, felicitar l'Ajuntament de Tivenys per aquesta iniciativa, per aquestes jornades de país i agrair també que hagin pensat en la Direcció General de Política Lingüística per a participar-hi, per a parlar avui de llengua. Jo, si us sembla, la intervenció començaria presentant una fotografia de la situació actual de la llengua a les Terres de l'Ebre per mitjà d'unes dades objectives que són les que ens ofereix l'enquesta d'usos lingüístics de la població del 2018. També explicaria una mica quines són les accions que fem des de la Direcció General per afavorir l'ús i el coneixement del català i, per últim, miraríem què està en les mans de la ciutadania, què està en les mans de tots aquells catalanoparlants per a contribuir a la bona salut de la nostra llengua. Si us sembla, comencem en aquesta foto que us dia. Comparteixo ara la presentació. Suposo que la veieu bé. Dir-vos el que us dia, aquesta foto de la situació actual de la llengua la farem per mitjà de l'enquesta d'usos lingüístics a la població, l'EUL, coneguda així, que és una activitat estadística oficial que fa el Departament de Cultura via la Direcció General de Política Lingüística i també l'IDESCAT. L'enquesta d'usos lingüístics se fa cada 5 anys. La del 18 és la darrera, és la que parlarem avui, i la primera va ser el 2003. El que pretén l'enquesta és obtindre dades sobre els coneixements lingüístics de la població, també sobre la identificació lingüística i, sobretot, sobre els usos que es fa del català i d'altres llengües en els espais de relació de la població adulta. L'enquesta, i això és molt interessant, també observa com evoluciona la llengua al llarg del temps i com l'afecten els canvis sociodemogràfics. L'estudi només té en compte la població de 15 anys o més i per extraure les dades de l'Ebre, del voltant dels 53.000 ebrencs que residien en aquesta zona el 2018, se'n van enquestar un total de 515.
Canviem de diapositiva i la primera que tenim és una de les que ens ofereix dades sobre els coneixements del català a l'Ebre. Com veieu a l'enquesta, com veieu aquí als gràfics, a les Terres de l'Ebre la majoria de la població de 15 anys o més, el 2018, dia que entenia el català en un 96,1%, que el sabia parlar en un 88,5%, que tenia capacitat de llegir-lo en un 87,5%, totes elles, les tres xifres molt elevades, i que el sabia escriure en una xifra que normalment una competència que sempre és més baixa que les altres, en un 70%. Són unes dades que hi hem de destacar perquè estan per sobre de la mitjana catalana. Fixeu-vos aquí, en aquest quadre que us presentem ara, hi ha les dades de les 4 competències arreu del país i la de l'Ebre està per sobre de la mitjana, sobretot, per exemple, en casos com una competència tan important com és la de saber parlar la llengua, està 7 punts per sobre de la mitjana catalana. Si analitzem ara una mica més, analitzem aquest gràfic que el que fa és mostrar les competències, com han evolucionat al llarg dels anys, des de la primera enquesta el 2003 fins a l'actualitat, podem observar diverses coses. La primera és que entre la franja del 2003 i del 2018, els percentatges de població en coneixements de català va disminuir una mica. Això va passar aquí i va passar també a la resta del país i s'explica per l'arribada d'un nombre de població d'origen estranger important. Entre el 2008 i el 2013 notem una significativa recuperació en la majoria de competències. I des del 2013 fins al 2018 observem fonamentalment 3 coses. Una, que els percentatges de població que entén la línia groga i sap llegir aquesta mena de gris el català se mantenen, del 2013 al 2018. L'habilitat de saber escriure, que és la línia verda, augmenta en 1,5 punts. Aquest augment se deu bàsicament al paper que juga l'escola ja i també perquè l'enquesta incorpora moltes persones enquestades que ja han estat escolaritzades en català. Fixem-nos, però, que el percentatge de població que el sap parlar, aquesta línia blava, del 13 al 18 disminueix en 3 punts. Aquesta disminució se dona bàsicament per 2 motius importants. Un, que és més general, més a nivell de país, que són els moviments migratoris, i un que ens afecta especialment a l'Ebre, al nostre territori, que és el despoblament. Són aquests factors darrers els que també expliquen que el nombre de persones en coneixements de català en termes absoluts hagi disminuït també entre el 2013 i el 2018. La diapositiva que veurem ara parla dels orígens lingüístics de la població que viu a l'Ebre, és a dir, quines llengües tenen com a inicials les persones que viuen a l'Ebre el 2018. Què entenem per llengua inicial? La llengua inicial és aquella llengua que aprenem, que parlem a casa quan som menuts. És aquella llengua que mamem, per dir-ho d'alguna manera, dels nostres pares. Si us fixeu, a les Terres de l'Ebre hi ha al voltant de 101.600 persones que tenen el català com a llengua inicial, aquesta primera llengua. 28.800 tenen el castellà i al voltant d'unes 25.000, 24.700 persones tenen altres llengües com a llengües inicials. Quines són les llengües inicials majoritàries quan no ho són el català o el castellà? Serien el romanès, en 9.500 parlants inicials aproximadament, i també l'àrab al voltant d'uns 5.700 parlants de llengua inicial. Important, cal de remarcar, i això és una dada significativa, que a Catalunya més de 3 milions de persones que no tenien el català com a llengua inicial actualment el saben parlar i que a l'Ebre aquest augment de nous parlants s'ha donat en gairebé 30.500 persones, una xifra destacada que cal que retinguem. És a dir, la cinquena part de la ciutadania ebrenca, una cinquena part, perdó, de la ciutadania ebrenca, que no tenia el català com a llengua inicial, actualment el sap parlar. I això és una mostra que la llengua flueix i funciona amb naturalitat al nostre territori. Això demostra també que a l'Ebre la capacitat d'atracció
de la llengua catalana funciona. La llengua catalana a l'Ebre té capacitat de sumar nous parlants i aquestes dades confirmen que els nouvinguts que aterren a l'Ebre se senten atrets, tenen ganes de parlar i d'aprendre el català, que per a ells és una qüestió atractiva. I crec que podríem afegir més, podríem dir més. A banda de la capacitat que té l'Ebre de sumar aquests parlants, d'incorporar parlants a la llengua, és un territori, potser dels únics, que destaca també perquè l'adopció de la llengua se converteix en un ús real. És a dir, que tots aquells parlants que aprenen català no ho tenen com una competència passiva, sinó que aprenen català per a fer-lo servir, que l'usen en el seu dia a dia. Fixem-nos ara en aquestes noves dades, aquesta nova diapositiva, que té dades de l'Ebre i també té dades del conjunt de Catalunya, del conjunt del país, en tres conceptes molt interessants. Llengua inicial, que com hem dit abans és aquella llengua parlada des que som menuts a casa. Llengua d'identificació, que és aquella llengua en la qual ens identifiquem, és aquella llengua en la qual sentim com a pròpia. I llengua habitual, que és aquella llengua que parlem més sovint. Percentualment, el 66,7% de la població adulta de l'Ebre té el català com a llengua inicial. Aquesta dada és molt interessant, sobretot si la comparem amb el conjunt de Catalunya. Fixeu-vos que el conjunt de Catalunya és només un 31,5%, menys de la meitat de l'Ebre. Són també destacades les xifres pel que fa a la llengua d'identificació. A l'Ebre, un 67,4%, gairebé el doble de la mitjana catalana. O les dades de llengua habitual, aquella que us he dit, que és la que es parla més sovint. A l'Ebre són un 72,2%, a molta distància, fixeu-vos, del castellà. És a dir, un 72% dels ebrencs tenen el català o tenen el català com a llengua habitual i només un 11% tenen el castellà. Cosa que no passa tampoc en la resta de territoris del país. Fixeu-vos també que el cas català en general és completament diferent al cas ebrenc. En el cas de Catalunya, el que predomina en els tres conceptes, com a llengua inicial, com a llengua d'identificació i com a llengua habitual, és el castellà i no el català. Per tant, podríem dir que, tot i que aquestes dades són molt positives per a l'Ebre, sí que comencen a ser unes xifres ja preocupants pel que fa a la resta del país. Una de les preguntes que es fa a l'enquesta i que també mostra la salut de la llengua és: vol aprendre vostè o millorar els coneixements que té de català? A casa nostra, un 35,8% de la població hi respon afirmativament. No és un percentatge gaire elevat, cert, però se deu sobretot al fet que a l'Ebre ja hi ha gent que de català ne sap molt i que quan diuen que no tenen interès per aprendre'l no és perquè realment no hi tinguin un interès, sinó perquè tots justifiquen que responen que no o perquè no tenen prou temps per aprendre'l o perquè consideren que ja en saben prou o perquè es consideren també massa grans d'edat per aprendre'l. D'aquest apartat jo crec que hem de retindre també una xifra i és que el 68,4% de les persones nascudes a l'estranger i que viuen a Terres de l'Ebre diuen que volen continuar aprenent la llengua, que en volen saber més. Això també és una mostra d'aquella capacitat d'atracció de la llengua de la que parlàvem fa uns moments. I parlem ara d'allò que anomenem usos combinats, és a dir, de l'ús del català al territori en relació a altres llengües. Perquè tan important o més com saber quines llengües se parlen o com de bé les parlem és saber també la freqüència en què els ciutadans usen aquelles llengües que coneixen. En el gràfic següent hi ha, important, veieu el títol, la informació sobre el percentatge d'ús que es fa de la llengua al llarg d'un dia qualsevol. L'enquesta distingeix qui al llarg del dia l'usa molt, veieu que a les nostres comarques un 55,1%,
qui l'usa força, un 17%, qui mitjanament, un 8,8%, i qui no l'usa mai, 10,4%, percentatge d'ús de la llengua al llarg del dia. Crec que la dada més positiva que podem donar quan parlem de llengua a l'Ebre, en general, la dada més positiva és que a l'Ebre és on s'usa diàriament més català del país. Tenim un 89,6% de la població ebrenca que l'usa cada dia, que l'usa en algun moment del dia. És l'única regió catalana on més de la meitat de la població, gairebé un 55%, la parla gairebé sempre. Per aquest motiu, també, quan la directora general presentava les dades de l'enquesta a l'Ebre, va destacar que l'Ebre és un referent d'entorn i de cohesió social. Si ens fixem en les mateixes dades, també ens constata una cosa interessant i que juga a favor del català, i és que els usos múltiples, és a dir, el fet de combinar més d'una llengua en les nostres converses o al llarg del dia, a l'Ebre és molt inferior que a la resta de territoris de Catalunya. Aquesta combinació no es dona tant. Un dels termòmetres més importants per a mesurar la salut d'una llengua és mirar si es manté i en quin grau se manté la transmissió intergeneracional. És a dir, si la llengua catalana és la llengua que els pares i les mares trien per a parlar als seus fills i a les seues filles. A les Terres de l'Ebre, com a la resta, com al conjunt de Catalunya, el procés de transmissió lingüística intergeneracional juga a favor del català, ja que, com veieu en el gràfic, és una mica complicat d'interpretar aquest gràfic, l'ús del català en el fill més gran, d'un 65,8%, és més alt que amb la mare, un 64,8%, i més alt encara que amb els avis materns, un 61,5%. Per resumir-ho i perquè ho entenguem, què vol dir això? Vol dir que hi ha més pares i mares actualment que no van parlar en català en els seus progenitors que sí que han decidit fer-los en els seus fills i filles. Per tant, jo crec que també podem concloure que és un bon símptoma per a la supervivència d'una llengua. Deixeu-me ara que, tot i que no us ho puc mostrar en gràfic, perquè són dades que quan se va presentar l'enquesta no es van fer públiques i no es van plasmar sobre gràfic, deixeu-me ara parlar una mica de dir-vos quina és, per franges d'edat, la població que més ús fa de la llengua. Qui parla més català, quines edats, quines persones de quines edats parlen més habitualment català. Contràriament a la percepció que poguéssim tindre potser de manera inicial, pel que fa a l'ús del català per franges d'edats, tenim que qui més usa el català al llarg del dia són els joves d'entre 15 i 29 anys, seguit després de les persones de 65 anys o més. Així que el 85% dels joves ebrencs, 85%, diu que la seva llengua habitual és el català i el 79,3% l'usa molt o força. Una vegada més, malauradament, l'Ebre marca una diferència important respecte a altres territoris de Catalunya on els usos del català entre els joves no són tan intensos. Jo crec que de dades fins aquí donaria les dades, no en donaria més, tot i que hi ha moltes variables que analitza més l'enquesta. Jo he intentat també en el temps que exposo explicar les més rellevants. Si teniu interès, com veieu, la podeu consultar, està penjada al web de Política Lingüística, però que sí que abans d'acabar deixeu-me com a conclusió repetir o repassar alguns titulars en positiu que penso que cal destacar tenint en compte la relació de la llengua al nostre territori. El primer dels titulars és que a l'Ebre, com hem vist, tenim coneixements de llengua per sobre de la mitjana catalana. El segon és que 2/3 de la població adulta ebrenca té el català com a llengua inicial i que aquest percentatge és el més elevat del país. En tercer lloc, que a l'Ebre és on diàriament més se parla català també del país, en un
89,6% de la població que l'usa en algun moment del dia. Quart, que aquí el procés de transmissió intergeneracional està garantit, està a favor del català. I com a darrera cosa a destacar, que els usos del català entre els joves, aquestes generacions que han de mantenir viva la llengua, són molt intensos. Per tant, unes dades ja a mode de conclusió que ens fan sentir territorialment cauts, però molt optimistes. Espereu un moment que deixo de compartir. Abans de passar la paraula a Jordi, sí que us agrairia que em deixeu comentar què fem des de la Direcció General de Política Lingüística, a banda de treballar anàlisis i estudis com les que hem vist ara, per promoure el coneixement i l'ús del català. Us n'explico algunes de les principals actuacions. La Direcció General disposa del que anomenem agendes de política lingüística, que són tota una sèrie d'accions que responen a un objectiu essencial de govern, que és fer que el coneixement del català sigui universal arreu del país i que tots els ciutadans i ciutadanes el puguin utilitzar de manera habitual en totes les seves activitats, tant públiques com privades. En l'àmbit del consum cultural, des de la Direcció General el que fem és impulsar revistes en català, traduccions d'obres no literàries, oferta de cinema en català en línies de suport tant al doblatge com a la subtitulació i també impulsar el cinema infantil per mitjà del 5 a tot el territori. Ara per ara, un dels eixos prioritaris de la Direcció General i jo crec que imprescindible per a garantir la continuïtat i la vitalitat de la llengua és intervindre en l'àmbit digital. Des de la Direcció General el que fem és promoure aplicacions, videojocs en català, impulsar de diferents maneres la indústria digital perquè genere continguts en la nostra llengua. Aquest és un àmbit que, com molts i moltes de vosaltres sabeu, és clau. És un àmbit en el qual el català encara no està tan present com ens agradaria i hem de treballar molt, tot i que, és a dir, el català es troba entre el 5% de les llengües del món que tenen presència a internet, però sí que és un àmbit en el qual cal incidir-hi de manera important. En els darrers mesos i anys, una cosa que també estem fent des de la Direcció General, una de les fites que ens hem marcat, és incorporar el català a les tecnologies de la veu. És a dir, incorporar el català a tots aquells aparells com els assistents personals o els traductors, o a tots aquells assistents personals per atendre les persones en dependència o per a garantir l'autonomia personal de les persones grans. Penso en el Siri o en l'Alexa, aparells com este. Cal que tots aquests aparells també puguen parlar en català. Cal garantir en aquest àmbit el respecte a la diversitat lingüística. Els productes tecnològics han de ser respectuosos també en aquesta diversitat. I per últim, una de les agendes, que també ja és un clàssic a la Direcció General però que continua sent necessària, és la promoció encara més de l'ensenyament del català, ja que, com hem vist a les xifres, les dades diuen que encara hi ha un 20% de la població que no coneix la llengua. D'esta promoció del coneixement entre la població adulta i de programes com el voluntariat per la llengua, que fa, és a dir, que el que fa és posar o permetre que es practiqui la llengua en context, en parlarà ara a continuació el meu company Jordi Duran, director del Consorci per a la Normalització Lingüística, que és aquell ens en què la Direcció General territorialitzem totes aquestes accions. Jordi, quan vulguis. Gràcies, Rosana. He activat el micro, que el tenia tancat. En primer lloc, sumam a la felicitació i a l'agraïment als organitzadors de Constra. Bé, complementant el que deia ara Rosana, explicar breument el que és el Consorci, què és el Centre de Normalització Lingüística. El centre és l'expressió territorial a les Terres de l'Ebre d'un organisme global de tot Catalunya que es diu Consorci per la Normalització Lingüística que tira endavant accions de normalització lingüística. Qui forma part del consorci del centre? Doncs el Govern de la Generalitat,
a través del Departament de Cultura i la seva Secretaria de Política Lingüística, i el món local, ajuntaments, consells comarcals i diputacions, bàsicament. En el cas del Centre de les Terres de l'Ebre, els seus socis, els seus membres, els seus ens consorciats, que diem, són l'Ajuntament de Tortosa, els 4 consells comarcals i la Generalitat, bàsicament representada per aquesta Secretaria de Política Lingüística del Departament de Cultura. Bàsicament, la gent del Consorci i del Centre de Normalització Lingüística és el mateix, és igual Consorci que Centre de Normalització Lingüística, se'ns coneix perquè som la gent dels cursos de català. Des de fa més de 30 anys, gairebé 35, doncs ens dediquem a impartir cursos de català de tots els nivells a molts municipis de Catalunya i a molts municipis de les Terres de l'Ebre. Des del nivell inicial o d'acolliment lingüístic, el més elemental, el més bàsic, adreçat a no catalanoparlants, fins al nivell superior, el que seria l'antic i conegut com a nivell D. Avui en dia es diu C2. Vaig a intentar compartir la pantalla per fer una presentació. No sé si veieu la... Se veu la... Sí, no? Bé, vull compartir unes primeres dades referides a això, als cursos de català, en el que podem veure l'evolució de les inscripcions. Bé, la gràfica no queda gaire bonica, per dir-ho d'alguna manera, perquè tenim l'afectació de la crisi sanitària de la pandèmia l'any 2020, que evidentment ha significat una sotragada important en la nostra activitat i una davallada en els nostres indicadors. Però bé, podem veure que l'evolució del nombre d'inscripcions als cursos de català a les Terres de l'Ebre de l'any 18 a l'any 19 va seguir una tendència a l'alça, molt a l'alça, perquè teníem l'any 18 gairebé 1.200 inscrits, 1.197, i l'any 19 vam aconseguir acostar-nos als 1.800, 1.695. Si bé, evidentment, l'impacte de la pandèmia ens ha fet davallar fins als 870 inscrits l'any 2020, dels quals 640 encara van ser presencials. La part més fosca de la columna, aquests 660 alumnes presencials i 230 de virtuals. Si bé l'ensenyament certament és la part del lleó de l'activitat del Consorci i del Centre de Normalització Lingüística, som conscients que no n'hi ha prou amb l'extensió del coneixement de la llengua, tot i que és una condició indispensable perquè la llengua s'usi. Si no es coneix, difícilment se pot usar. Però el camp de batalla o diguéssim, el punt clau del procés de normalització lingüística el tenim, o el principal repte el tenim en el foment de l'ús. Ja hem vist a les dades de l'enquesta d'usos lingüístics, que ha comentat Rosana Fazzini fa uns moments, que els indicadors de coneixement passiu i actiu, o sigui, entendre i parlar el català, són alts, tant a les Terres de l'Ebre com al conjunt de Catalunya. Unes dades realment positives, perquè sense coneixement, el que us deia, no hi ha possibilitats d'ús. Però també hem de ser conscients que en moltes parts del territori, potser a les Terres de l'Ebre no ho notem tant, però en moltes parts del territori del domini lingüístic de la llengua catalana, fins i tot dins de Catalunya, ja no parlem del País Valencià, de les Illes, de la Catalunya del Nord, etc., doncs els àmbits d'ús habitual de la llengua estan restringits o estan afectats per una situació sociolingüística complicada. Per tal de fomentar l'ús i de crear contextos relacionals en llengua catalana reals, des del Consorci també impulsem activitats de foment de l'ús o de dinamització lingüística, que en dèiem abans. El principal àmbit o el programa més conegut és el que feia referència ara fa uns moments la meva companya, és el voluntariat per la llengua. Dit d'altra manera, les parelles lingüístiques és un programa d'èxit que ja fa uns quants anys, ja fa bastants anys que l'estem desenvolupant i que permet posar en contacte una persona catalanoparlant amb un aprenent de català, una persona que el parla poc o gens, bé, que té uns certs coneixements de català, perquè si no seria impossible la conversa, que està en procés d'aprenentatge, els posem en contacte i fan unes trobades al llarg de 10 hores
durant 10 setmanes, 1 hora a la setmana, per tal d'apoderar i de donar confiança al catalanoparlant tendre, a l'aprenent, per tal, en contacte amb un catalanoparlant consolidat que li dona, doncs, l'empodera i li dona aquesta confiança per llançar-se a parlar en català. Bé, aquí tenim dades de l'evolució del programa de voluntariat per la llengua a les Terres de l'Ebre des de l'any 2018 fins a l'any 2020, passant d'un nombre de parelles de 196 a l'any 2018 fins a les 263 del 2019 i la davallada de l'any 2020 a causa de la crisi sanitària en 171 parelles, que no està malament per tal com hem tingut l'entorn. Veiem a la part més clara de la columna de l'any 2020 un número 81. Això vol dir que vam fer 81 parelles lingüístiques virtuals, una xifra extraordinàriament molt més alta que les 14 de l'any 18 o de les 2 que vam fer l'any 19. Per tant, aquesta pandèmia ens ha donat cos i ens ha consolidat la virtualitat també en el programa del voluntariat per la llengua. Però no és l'únic, aquest programa de voluntariat no és l'únic en el qual treballem per a fomentar l'ús, per a donar, diguéssim, aquest suport a l'aprenent o als nous catalanoparlants perquè es llancin a parlar en català. Perquè no ens enganyem, una de les principals dificultats que tenen aquests aprenents, aquestes persones que estudien català al Consorci, és que quan surten al carrer moltes persones catalanoparlants no s'hi adrecen en català amb ells, perquè els veuen d'una altra raça, els veuen d'una altra cultura, els veuen que no són d'aquí i s'adrecen en altres llengües, s'adrecen en castellà. Doncs, per tal que això, per tal de, amb aquests aprenents, donar-los confiança, fem altres activitats de dinamització o de foment de l'ús, accions de foment de la lectura en català, en veu alta, lectura fàcil, etc., de coneixement de l'entorn, de coneixement de la ciutat, del barri, dels serveis públics, etc., de la música en català, del cinema, de les indústries culturals, de la cultura catalana en general, perquè a part d'ensenyar i de fomentar la llengua catalana, també som un element, el Consorci i els nostres tècnics, les nostres tècniques, per difondre, donar a conèixer i projectar la idiosincràsia, els marcs mentals, els valors i la manera de ser de la gent de les Terres de l'Ebre, de la gent de Catalunya i del nostre país. Per tant, la nostra tasca va una mica més enllà de la llengua. La llengua porta associats uns valors i que també els volem protegir. Bé, no s'escaparà a ningú que un dels principals reptes als quals s'enfronta la llengua catalana és el de poder acollir lingüísticament els centenars de milers de persones, més d'1 milió de persones que han arribat al país en diferents onades migratòries. La incorporació al cos de la ciutadania catalana d'un important contingent de persones que no té la llengua catalana com a llengua inicial o com a llengua d'ús habitual per raons òbvies és un dels principals reptes en els quals ens hem d'enfrontar i és un dels principals motius diguéssim, de modificació de les dades demolingüístiques del país. Val a dir que l'activitat del Centre de Normalització Lingüística i del Consorci està bàsicament centrada més d'un 80% a l'acolliment, el que diem l'acolliment lingüístic. Què és l'acolliment lingüístic? Donar recursos a aquestes persones que no tenen el català com a llengua inicial o com a llengua habitual perquè l'aprenguin en un primer moment i l'usin. Bé, aquí tenim unes dades que fan referència als cursos presencials per agrupació de nivell, que diem, per nivells, que hem tingut al Centre de Normalització Lingüística en els últims anys. Veiem que l'any 2018 en vam organitzar 50, dels quals d'acolliment lingüístic adreçats a persones no catalanoparlants, bàsicament persones estrangeres, eren 27 més 7, els inicials i bàsic 1, bàsic 2, bàsic 3. Per tant, estem parlant de 33 sobre 50. Però és que l'any 19, sobre els 73
cursos que vam organitzar i que vam impartir, 65 eren d'acolliment lingüístic. I l'any 20, dels 39 cursos presencials que vam organitzar l'any de la pandèmia, per dir-ho d'alguna manera, 36 de 39 eren adreçats a persones d'este col·lectiu. Bé, veiem també aquestes dades que molt majoritàriament les persones que estudien català en nivells inicials i bàsics, amb una proporció de gairebé el 100%, pròxim al 100%, són persones no catalanoparlants. Un altre camp en el qual el català es juga el futur és en l'àmbit socioeconòmic. Bé, les noves tecnologies, les xarxes socials, les noves maneres de comprar, de vendre, etc., sembla que juguen a favor de les llengües que diem globals o llengües internacionals, entre les quals, evidentment, el català i les llengües com el català que viuen en contacte amb llengües de molt més abast i amb una situació sociolingüística complicada, sembla que ho tenen més difícil o tenen molts números per no poder, diguem-ne, seguir el ritme o seguir les noves pautes de consum, també de consum lingüístic. Tenim algunes dades que fan referència a les Terres de l'Ebre, a la situació de la llengua catalana de les Terres de l'Ebre en l'àmbit socioeconòmic. Tenim l'estudi Ofercat, que si bé només fa referència a la ciutat de Tortosa, bé, podem extreure alguna conclusió que vagi potser una mica més enllà de la ciutat. L'Ofercat és un estudi que es basa en observacions, no en enquestes, no en opinions, sinó en observacions reals per part dels enquestadors, diguéssim, o dels observadors, que se fixen en quina és la presència del català a la ciutat, en diferents àmbits, a l'administració, etc. Tenim una observació de l'any 2015 que fa molt esment al comerç. Per exemple, tenim dades de la presència del català al comerç de Tortosa en la retolació identificativa, informativa, en la llengua d'identificació oral, o sigui, la llengua que parla en un primer moment el botiguer o els empleats, i la llengua també d'adequació, que és la llengua que després de la primera intervenció s'adequa o no s'adequa a la llengua del client. És la llengua d'adequació. Veiem dues columnes. La primera, d'un color més intens, és, diguéssim, la situació del català en la retolació identificativa, informativa, en la llengua d'identificació oral o d'adequació del conjunt del comerç de la ciutat de Tortosa. Veiem nivells o una columna de nivells alts, des del 71% en la... No són percentatges, des de l'indicador 71 o l'indicador 71 sobre 100 en la retolació identificativa fins al 94 en la llengua d'adequació al català quan la persona, el client, s'adreça en català al botiguer, doncs el botiguer li contesta en català. Però veiem la columna més clara, veiem uns valors molt més inferiors. Aquests valors són els que corresponen a les botigues regentades per persones estrangeres. Un sector comercial cada vegada més puixant, més important, més present a la ciutat i a les ciutats. Veiem que els indicadors són molt més baixos i molt més desfavorables a la llengua catalana. Per tant, aquí tenim un repte, podríem dir, tenim un problema. No tot està fet ni totes les dades són tan positives. Aquí tenim feina a fer, aquí tenim camp per córrer. Per tant, això ens està indicant que al país i al territori tenim un procés de normalització lingüística en marxa que no s'acaba mai, que és un procés que generació en generació les persones són diferents. Als anys 80 no teníem pràcticament estrangers al país. Avui en dia tenim població que ens ve de fora que parla altres llengües i aquesta població se renova.
no és estàtica. Ve gent nova cada any, a la qual li hem d'oferir uns serveis, li hem d'oferir uns cursos, li hem d'oferir totes aquestes campanyes de dinamització. Per tant, el procés de normalització lingüística està en marxa, el procés de normalització lingüística vol la implicació i la decisió de molts agents, no només de l'administració o dels ens oficials, també de totes les administracions, dels ajuntaments, de la societat civil, de les associacions, etc., per poder donar resposta a uns reptes que tenim i que la llengua ha de poder respondre i ha de poder fer front per tal d'assegurar el seu futur. Aquesta última imatge fa referència a un resum de l'activitat del Centre de Normalització Lingüística durant l'any 2020, durant l'any de la pandèmia. No són unes dades especialment afalagadores d'activitat, però bé, les circumstàncies són les que són. Veieu que tenim un 17,96% de persones nascudes a l'estranger i, bàsicament, estem treballant molt intensament amb aquest col·lectiu de persones. Això són milers de persones, són més de 30.000 persones que viuen al nostre territori, que són ciutadans de les Terres de l'Ebre, que són ebrencs i als quals hem de prestar una atenció especial i hem de poder acollir els catalanoparlants com el que són, com persones que viuen entre nosaltres, com veïns nostres, als quals ens hem d'adreçar en català, els hem d'acollir lingüísticament i els hem d'incorporar a la catalanofonia. Per tant, aquestes serien les dades i les reflexions que volia compartir amb vosaltres i ara, si us sembla bé, tornaria a cedir la paraula a Rosana per tal també que ens il·lumini i que ens aporti elements sobre qüestions que podem fer per a continuar greixant aquesta maquinària del procés de normalització lingüística més enllà de l'activitat institucional o formal que puguem tirar endavant des del sector públic. Molt bé, gràcies, Jordi. Sí, bé, jo, si em permeteu, acabaria en això. Acabaria donant una sèrie de pautes, de recomanacions, de consells d'allò que podem fer com a ciutadania, més enllà del que fem les institucions, què podem fer nosaltres com a ciutadans i ciutadanes de Catalunya i de l'Ebre per ajudar a la bona salut de la llengua. No cal que us diga que, sembla obvi, però que el que necessiten les llengües per a poder continuar vives, per a viure, són parlants. Per tant, el que hem de fer, sobretot, és parlar la nostra llengua. Jo crec que també, a banda de parlar-la, hem d'intentar vigilar en algunes actituds que fem i que són errònies. Una que fem servir sovint i que hauríem de corregir, com deia Jordi abans, és no canviar de llengua de manera automàtica davant de persones desconegudes o d'aquelles persones que, d'entrada, inicialment, se'ns adrecen en castellà o en una altra llengua. Això no ho hem de fer ni en les converses individuals, ni en el comerç, com deia Jordi, ni a l'empresa, ni en altres contextos, perquè, recordem-ho, ho hem vist fa un moment, tothom o gairebé tothom dels catalanoparlants ebrencs, un 96,1% dels adults, entén el català. Per tant, el canvi de llengua davant d'estos adults no està justificat. A més, les persones que no tenien el català com a llengua inicial han fet, la majoria d'elles, un esforç molt gran per aprendre-la. I els catalanoparlants estem obligats, tenim l'obligació de proporcionar-los oportunitats i contextos reals d'ús per a poder-la utilitzar. Tinguem en compte també que una llengua, com dèiem abans, és un element de cohesió i d'inclusió social. Canviar de llengua per defecte davant d'una persona que intuïm, només intuïm, que és immigrant, d'entrada pot ser vist també com un acte d'exclusió. I no cal que us digui tampoc que en una societat com l'actual, que entra en contacte moltes vegades, moltes hores durant el dia en l'entorn digital o l'entorn virtual, és important també que en aquest entorn tinguem en compte algunes de les accions que cal que fem, que cal que militem en aquest àmbit. Us poso alguns exemples molt senzills. Per exemple, naveguem per les versions en català dels webs que consultem a internet. Si no ho fem, ho hem de fer-ho. Utilitzem la llengua catalana a les cerques en línia, com per exemple al Google.
Si no ho fem, ho hem de fer, perquè això contribueix a fer la llengua, donar visibilitat, a fer-la més visible en els algoritmes dels cercadors. Consumir i crear continguts en català. Això és clau. Sobretot aquí hi tenen un paper destacadíssim els nostres jóvens. És bàsic que a les xarxes socials també siguin creatius i comuniquen en català. Si sou o preteneu ser influenciadors en les xarxes socials, penseu que utilitzant el català podeu accedir a nínxols de població, de mercat, als quals no hi tenen accés altres llengües, que deia Jordi, més globals, més internacionals. Si sou autònoms o empresaris que heu de vendre els vostres productes o els vostres serveis. Tingueu en compte que els clients potencials viuen majoritàriament al nostre entorn, viuen majoritàriament en un entorn català i, per tant, ens hi hem d'adreçar en la seva, en la nostra llengua. Comprem i consumim productes en català. Sabem que l'oferta no és excessiva, no és tan àmplia, no és tan gran com en altres llengües, però és que només consumint i comprant productes en català podem ajudar a fer créixer aquesta oferta. I per últim, i ja per acabar, penseu que en un context actual de globalització, com el que estem vivint, parlar una llengua local és un acte de resistència cultural, és un acte de resistència contra aquesta homogeneïtzació cultural que cada vegada és més agressiva. Jo penso també, i crec que aquí compartim el parer tots els que hi som, que ara que l'ecologisme està tan de moda, hem de ser militants de l'ecologisme lingüístic. Hem de treballar igual que treballem per garantir la supervivència de no sé quina espècie, hem de treballar per garantir la supervivència de les llengües amenaçades, com la nostra. I ara sí que ho voldria traslladar, aquest missatge, perquè majoritàriament, la supervivència de la llengua catalana està a les mans dels catalanoparlants. I res més. Fins aquí. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Rosana. Moltes gràcies, Jordi. Bé, jo per acabar, tornar-vos a agrair aquesta conversa que crec que ha sigut molt profitosa i molt il·lustrativa i que crec que ens ha donat més pistes de cap on hem d'anar i algunes cosetes que crec que s'han dit que voldria remarcar. Una és aquesta última que t'agarro, la de la militància, la de creure en defensar una opció o un projecte o un repte que ens interpel·la a tots i que moltes vegades potser defensaríem altres coses, altres causes, perquè potser agraden més, són més xules o són més, a vegades, exòtiques. I aquí en tenim una a casa, que és la defensa de la llengua, que és totalment, ho tenim a les nostres mans. Per tant, t'agarro la paraula. Jo crec que la defensa del català passa per nosaltres. Dos, ho has dit al principi, Rosana, el tema dels nouvinguts. Aquí crec que és la clau. També, una de les claus, adreçar-nos als nouvinguts en català. A Tivenys estem fent passes també en aquest tema, en fer projectes des dels ajuntaments per ensenyar el català a la gent que ve als pobles, tot i que ja ho tenen relativament bé, perquè al poble tothom parla català, a Campredó, a Tivenys, a Vítem, a l'Aldea, però tot i així jo crec que els ajuntaments aquí hem de ser responsables i hem de tirar endavant iniciatives per a facilitar-los-ho encara més. I per últim, la digitalització, com has dit tu, que aquí sí que o som capaços de reinventar-nos i de posar-nos-hi o patirem. Per tant, és un lloc on hi hem d'estar-hi sí o sí. I per últim, tornar-vos-ho a agrair. En aquest acte tancarem ja les jornades i potser al país, a Catalunya, com has dit tu, a l'Ebre, sobretot, estem bé, estem relativament bé, vas pel carrer i tothom se pot adreçar en català, però recordar des d'aquí la tasca ingent que estan fent a altres llocs dels països catalans, aquí sí en menys recursos, aquí sí en més dificultats i aquí sí jo crec que en un mèrit déu-n'hi-do espectacular i aquí també animem i agraïm perquè allí hi hagi dificultats per mantenir la llengua, és necessari que hi hagi gent així. Moltes gràcies a Jordi, als dos, a Jordi Duran, Rosana Fazzini per esta xerrada i esperem retrobar-nos un altre dia en un acte presencial. Un plaer, gràcies a vosaltres.
que ha anat fent el seu aire, que ha fet vida en 1000 ciutats, que ha dormit en llocs que feien feredat i que tu, mare, mai haguessis aprovat, que està content, que tot va bé, diu que està content, que tot va bé. Hi ha com unes coordenades